totes, tots. Trobar-se, compartir, estimar i celebrar és el que omple les nostres vides. I 1100 anys és una efemèride que bé mereix una celebració. Si ho penseu bé, quan es va fundar el monestir de Montserrat, el que avui coneixem com a Castellbell i el Vilar ja feia 100 anys que existia. Hem pensat que la millor manera de celebrar el 1000centenari és fer un repàs a la seva història i resumir-la en menys de 2 hores no ha estat una tasca fàcil. Una història acompanyada de cançons que interpretarà la Capella de Música Borès, una coral també històrica amb més de 110 anys de vida i amb la col·laboració de la gent de l'Àtic, amb més de 40, i els geganters que l'any vinent celebraran el seu 30è aniversari el 23 i 24 de maig, i la incorporació dels benjamins, els pastorassos. Ens congratula veure que la vida cultural del nostre poble té passat, present i un futur esperançador. Moltes més entitats estan donant vida al nostre poble, l'associacionisme, el voluntariat, a qui volem donar les gràcies. I vull fer un especial esment a l'Associació de Pessebristes que han restaurat per l'ocasió la maqueta feta a escala del nostre estimat castell i que heu pogut veure a l'entrada del teatre. El que veureu avui és un espectacle fet a mida. El guió, els arranjaments i les bases musicals són totes originals. I avui, estic molt orgullosa de dir, que estrenem, bé, de fet, no és per ahir, però és com per vosaltres com si l'estrenéssim avui, estrenarem l'himne de Castellbell i el Vilar. Ens fa molt feliços que estigueu avui aquí per conèixer i compartir la història del nostre poble. Gaudiu de l'espectacle. Notícia d'última hora. Un grup d'excursionistes ha desaparegut als voltants de Montserrat. Degut a la intensitat de pluges sobtades i les eslissades de pedra, es sospita que es deuen a haver desorientat. Les seves famílies han donat l'alerta perquè no s'hi ha pogut posar en contacte des de fa hores. Tant els Mossos d'Esquadra com els bombers han activat diversos dispositius de cerca. Els mantindrem informats tan bon punt tinguem novetats. Teniu aigua? Sí. Acaba-te-la. Retrobo 3 dits de la tarda. No la necessito, gràcies. Venim cap aquí i he vist una font d'aigua natural que tenia molt bona pinta. Deu ser una font de Montserrat. Què dius? Si Montserrat queda molt lluny d'aquí. No ho sé, al final és massa fort per saber exactament on som. Segur que estem en alguna part de Castellbell i el Vilar. Però què dius? Si Castellbell i el Vilar és tot com una carretera. Ni parlar-ne. Castellbell i el Vilar és un poble molt gran. Potser no ens han urbanitzat o el número d'habitants, però en terme municipal ja et dic jo que sí. Jo el que penso és que estem perduts en algun lloc al mig de la muntanya. I demà, quan ens trobin ens trobaran congelats i mig mossegats, perquè un llopen haurà vingut i haurà vist que la nostra casa no va gaire de peu. Perdré la cama, o pitjor, moriré. Què diu, nano? Mira, m'he passat masses nits perdocant a la muntanya. I creu-me quan et dic, que no n'hi ha per tant. Fins i tot et diré que no es pot fer un foc. Primer, quan ens trobin ens posarem per aquí i després, pam, una multa. Ja està, Carles. Has de parar de posar-te histèric, perquè d'aquesta manera no arreglarem res, d'acord? Mira, llavors sí que Castellbell és més aquelles 4 cases i el resto que es veuen des de la carretera. Oh, i tant! Castellbell i el Vilar consta de 21 nuclis de població i més de 4.000 habitants. No, era prou maco. Almenys el que hem pogut veure abans que es fes fosc era bonic. Nois, sembla que la tempesta empitjora. Hauríem de fer alguna cosa perquè ens trobin, Gemma, què vols fer? Estic amb la cama immobilitzada, estic comunicats i prou bots i bernars. L'únic que podem fer és esperar. Tu, per què no controles el foc? Saps?
estima, però cada cop em noto menys a cama. Jo el que no entenc és com tancats aquí no tinguem cobertura dels mòbils, en canvi aquell coll de ràdio del segle passat, vinga, doni senyal. Perquè aquestes coses antigues tenen més bona connexió que no pas les ximpleries d'avui. Oi, Mireia, sí que sembles del segle passat. És una sàvia. Explica històries a la vora del foc. Mireia, com és que saps tot de Castellbell? Perquè jo vaig viure aquí fa molts anys. Mare, el teu no m'ho fent. Però què vols que tinguem burro? No sé, distreu-me d'alguna forma que això m'està matant. Ah, això, Mireia, explica'ns més històries de Castellbell i el Vilar. De debò en voleu saber més? Sí, Segur que sí, a veure. Vinga, doncs. Doncs, sabeu el castell? És una de les joies del poble. Per dir-vos que és un dels edificis més antics. És a partir de la seva construcció que es considera que comença a existir el poble de Castellbell. Tot comença amb un home de classe privilegiada que es feia dir: Senyor Vell, quina grata trobada. Em volia veure el senyor. Comte Sunyer, fill d'en Guifré el Pilós. En aquells moments comte de Barcelona. Tenia una feina molt clara. Les terres musulmanes no paren de créixer. Hi ha una forta amenaça al voltant de les terres de Barcelona. Sí, estic assabentat dels aconteixements. Però bé, I doncs, què hem de fer? no sé, ampliar tropes, a un batalló potser. No és mala pensada. Però les tropes no serveixen de res sense un bon lloc des d'on defensar. No creieu? Oh, que em vol dir alguna cosa? On volen a parar amb tot això? Jo, comte de Barcelona, puc oferir-li unes terres on vos hi podríeu fer un castell. Al voltant. Només hi ha masies i tant. Un castell que acabaria sent el castell de Castellbell. Vols dir que el castell de Castellbell es va fer un home que es deia Bell? Sembla un embarbussament. El Castellbell també. No, noies, el castell es diu Bell, per ell, pel senyor Bell. No és un castell de bonic, és el castell d'en Bell. Bé. I què més vols? Doncs, tot i que la majoria de vilatans es van acabar per la notícia, d'altres no volien tenir res a veure ni amb un senyor ni amb un castell. Persones d'aquestes terres ens han ben trasbalsat amb la seva xerrameca i ens fan creure que el castell és una bona opció. El comtat de Barcelona ens envia aquest conqueridor per fer de les nostres terres de cultiu un camp de batalla. Un baró de mala seia que tothom
Res semblant, tot i els esforços del poble per aturar la construcció del castell, res no van poder. Ja sol passar, ja. El poder té impunitat per fer i desfer com li doni la gana. Sembla que la pluja para. Podrem marxar aviat. Vol dir? La ràdio. Hi ha bones notícies. Es preveu que la tempesta que actualment pateix al centre del nostre país duri tota la nit. Els serveis d'emergència ja han activat protocols d'ajut als ciutadans que puguin tenir dificultats a causa de les fortes pluges. Preguem màxima precaució i que ningú surti de casa a menys que sigui estrictament necessari. Ui, què passa ara? No funciona? Què ens faltava? Ja us vaig dir que miréssim la previsió! És que jo no he acabat de treure el cap allà a la cova i no he vist si plovia molt o poc, la veritat. Voleu que segueixin la història? Sí, no. Tot i les adversitats, els pagesos van continuar amb les seves tasques al camp. Amb un nou amo van unir-se per fer front a les excessives demandes per aguantar l'hivern. Hola!
per un objectiu comú, tot és millor. No tot és tan bonic com sembla. A quin segle ens trobem? Entre el segle XI i XV? Com és una història d'aquest castell? Ostres, et veig animat. Sí, explica, Carles, explica. El model del territori va voler unir els dos municipis dividits per el riu Llobregat i va decidir construir un pont. El pont vell. Ah, que és com aquell pont que és com el de Manresa. Ei, sí, és molt bonic. Això va causar l'inici d'una situació molt delicada entre el poble. Comptats són els dies que torna per sopar. Es passa tots els vespres a la taverna amb els seus amics professionaris. Doncs el meu Josep també ho fa això. Li ha donat un cap ple de tonteries. No vull conèixer dia que decideixin fer alguna cosa contra el senyor. Aquests homes ens portaran a totes a la tomba. No només són homes, dones i joves també. Tu saps el que volen fer? Ui, de la por que em fa. No vull ni pensar-hi. Preparen un cop. Volen que la foc amb tot el que és de l'amo. Déu ens agafi confessats, però què pretenen? Lluiten per causa justa. Volen donar el cop per fer baixar els impostos. El senyor ens escanya i ens pren la collita. Pobra Joana. El poble va començar la revolta. Bernat Sarroca, senyor del castell d'aquell moment, no la va poder aturar. I el poble va entrar.
una lluita constant per la llibertat del poble. Finalment, el moviment va perdre força i els senyors poderosos van acabar recuperant el castell, tornant a governar sobre els pagesos. No sabia, Carles, que em sabies tantes històries de Castellbell i el Vilar. Només em sabia aquesta. Però el dolor m'està matant, no crec que em pugui parlar massa més. Notícies d'última hora. Es suspèn temporalment la cerca dels excursionistes manresans perduts al Bages a causa de les complicacions meteorològiques. Demà, quan el test hagi cedit, a reprendrà la recerca. Estem ben fotuts. No sé si és per dolor de la cama, però estic molt pessimista amb la situació. I si ens passa alguna cosa abans de demà? No pensis en això ara. Pregunta totalment. Ara el que hem de fer? On és el meu germà? Ha anat a lluitar a Barcelona. Les tropes aliades necessiten la nostra ajuda. No, el meu germà. Si és inexpert, necessito el meu germà aquí. Les nostres tropes són molt bones. Tenim una bona defensa. Els Miquelets d'Antoni Desvalls ens donen suport. Tant me fa. Totes les fortificacions al voltant han caigut. Ha caigut Manresa. Barcelona caurà. Vull el meu germà aquí. D'acord, li enviaré un missatger, però ja sabeu com és ell. No voldrà venir. És intens per la causa. Clar que és intens. Però nosaltres no lluitem a les guerres. El poble ho fa. Nosaltres ens mantenim en marxa. Els manem i el regim. Però no lluitem al seu costat. Em farà per boig. Setge rere setge, el castell aguantava, però quedava molt poc per la caiguda de Barcelona. Senyors, Barcelona ha caigut avui, 11 de setembre de 1714. On és el meu germà? No ho sé, em sap greu, senyor. No se sap res. No se saben els morts, no se sap res. I ara? Què farem? On quedarem? Pensem lluitar fins a morir? Ho veig complicat. Aguantarem. Resistirem tot el que podrem. I així va ser. Castellbell i el Vilar va aguantar 7 dies més, però el 18 de setembre de 1714 la rendició va ser inevitable. La devastació de la guerra va submergir el poble en cendres i tristor. Molt es parla de les pèrdues materials, ciutats, pobles, castells, però no se sol parlar de la duresa de la situació socialment. Milers de famílies destruïdes, ciutadans morts i no recordats, fills sense pares, dones sense marits, fills perduts. La guerra no tan sols és un joc de poders, és una ombra fosca que empresona llibertats i destrueix famílies. Va ser un cop molt fort per Catalunya, sí, però poc es parla dels milers de dones que ho van perdre tot, dels milers d'innocents que van perdre la vida i dels milers d'infants que van perdre la infància. Tot i així, de la cendra i la tristor, ressorgim. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. Catalunya
vagi bé, molta sort. Carles, et veig animat. Les teves històries ajuden una mica. Me n'alegro, va, habla, quedo a la ràdio. Vinga. Encara no se sap res dels 5 excursionistes que van sortir a caminar ahir i actualment fa 3 hores que estan desapareguts. He pogut parlar amb un conegut seu, està a l'advocat ara mateix. Joel, em sents? Sí, em sento. Com viviu aquests moments ara mateix? Doncs, amb molta preocupació. La veritat és que són un grup prou expert i confio molt en les seves habilitats, però és que és innegable que aquesta tempesta els pot haver causat molts contratemps. Estem tots molt pendents de la situació. Moltes gràcies, Joel. Anirem informant. Joel, sempre preocupat. Va, vols que continuï la història? D'acord. Companys, l'enemic de l'estat liberal ens reprimeix cada dia més i més. I no ho podem permetre. Sabem que en el poble s'estan organitzant partides d'armament per evitar l'avançament de les tropes enemigues. Sí, tothom sap qui ho fa. Exacte. François Puixó és qui està al darrere de la revolta contra els liberals. Que parli! Companys i companyes de la revolta, cada dia som més i cada dia som més valents. Sí. Exacte. Mai més ens deixarem trepitjar. Mai. Lluitarem amb valor pel nostre futur i el de les nostres famílies. Les tropes ja estan preparades a Montserrat. Els ferrers treballant dia i nit per tal d'aconseguir l'armament necessari. Esteu amb mi? Sí! Per la pàtria! Per rei! Déu, pàtria i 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 rei!
ja hi ha una festa al poble relacionada amb aquests fets. Doncs sí, celebra la festa dels resistents. Així doncs les tropes de Mansuet Cuixó han resistit. Va ser una llarga batalla. Quan els liberals van arribar a la Montserrat, el Mansuet tenia els llocs molt ben posicionats estratègicament per veure'ls arribar de lluny. Una llarga lluita, però van capturar el Mansuet. I ja se sap que un exèrcit sense líder perd molta força. Pueblo revolucionario y sedicioso de Castelbel y el Vilar. Hemos encontrado armamento no consentido en las herrerías de vuestro dichoso pueblo. No! Calla, poca solta. Por cierto, ¿Mansueto Buxo es vuestro salvador? Sí, no es. Pues mira por dónde. Aquí lo tenemos. ¡No! Silencio. Y también hemos capturado a su padre y a otros hombres. Senyor, deixeu-me parlar. No lo entiendo. Hábleme en castellano. Podré suplicar clemència. Podré posar-me als genolls, però mai ho faré en castellà. Molt bé. Pues no hace falta que supliquemos. Ya tengo decidido qué voy a hacer con todos ustedes. Pueblo revoltoso de Castelbel y el Vilar, por vuestras rebeliones y dichosos ataques a nuestros ejércitos, condeno a muerte a Mansueto Buxo y a todos sus Señor, tened piedad de nosotros, tened piedad de mi hijo, que es un crío que solo tiene aires de grandeza. Por favor. ¡Cállese! ¡Silencio! ¡Soldados! ¡Apunten! Una forta conmoció es va apoderar de Castellbell i el Vilar després d'això. Va ser un cop molt fort per als que van marxar, però més pels que els van quedar. Un altre cop, famílies destruïdes. Van cremar la casa del Mansuet i dels seus amics. Van saquejar el poble fins no deixar-ne res. Però a hores d'ara, el poble encara es manté, perquè és un poble resistent, però no per les batalles resistides, sinó perquè és un poble conservat per persones molt resistents. Notícia d'última hora. Trobats 3 dels 5 excursionistes que es van perdre ahir. Ens asseguren que els altres 2 es troben bé i que són en algun punt de Castellbell i el Vilar. Qui va venir? Un d'ells es troba greument ferit a una cama a causa d'una esquerçada. Segons la previsió meteorològica, no es podran enviar els serveis de rescat fins que surti el sol. Seguirem informant. Ara ja sabem que ens trobarà, que ja queda molt poquet per acabar la història. Sap molt greu, Mireia, però jo ja n'estic fart. Jo quan vaig venir a l'excursió pensava que m'aprendria coses, que veurien els paisatges i que m'ho passaria bé. Però ja n'estic fart. Jo només vull tornar a casa. Però, Carles, això és el que hem estat fent? Com? Pensa-hi. Has conegut a gent nova. Has vist paisatges o imaginat. T'has interessat per una gent que fins ara no tenies al cap i has descobert que és molt rica en història. Encara penses que no hem d'estar orgullosos de Castellbell i el Vilar? Tens raó. El Mansuet Cuixó arriscant-ho tot per al seu poble i la seva llibertat. I jo aquí queixant-me d'un mal de cama. Acaba la història, Mireia. Així m'agrada, Carles. Va, van anar passant els anys i va arribar la revolució industrial. El poble es va convertir en un gran atractiu per als inversors en fàbrica i van construir-ne 3 al llarg del riu Llobregat.
anys, 1859 i 1862. I, per si això fos poc, al cap d'uns quants anys vàrem construir Jo, Esteve Blés, vaig fundar la segona fàbrica l'any 1874. Jo, Oleguer Borràs, vaig fundar la tercera fàbrica a finals del 1875. Les fàbriques van alterar molt la vida dels vilatans. La majoria van passar del camp a les fàbriques tèxtils. Així doncs el poble es va convertir en una potència tèxtil. Exactament. I això va provocar que es comencés a culturitzar la gent. La majoria van passar de ser pagesos a ser treballadors d'un sistema. Això, juntament amb els canvis socials del país, va fer que la informació del govern els hi arribés molt més de pressa. A què et refereixes amb això? L'exèrcit republicà va fer esclatar el Codi Nou per alentir l'avanç feixista al gener de 1939. I van aconseguir que no entrés l'exèrcit franquista. Bé, l'arribada de l'exèrcit era imparable. En acabar la Guerra Civil Espanyola, van manar fusellar a 3 alcaldes republicans del poble: Esteve Biosca, Isidre Vila i Salvador Vila.
mica més. Ei, mira, els equips de l'escat. Ei, que estem aquí! Que estem aquí! Ja han estat trobats els 5 excursionistes perduts ahir a terres castellvilarenques. 4 s'han gestalvis i un en una pica d'una cama. Tot plegat haurà quedat en un. Aquesta experiència els donarà per explicar una bona història. Ostres, Carles! Com tens la cama, nano? Millor. Sí, que estem tots bé, perquè quan vam sortir a buscar ajuda no les tenia totes. Sí. Encara hi has del Carles? És una colat. Que nada, jo? Però vas escoltar el mateix soroll que vaig escoltar? Oh, i tant que el vaig sentir, sí, que al final tan sols era una guineu. Hi ha una llegenda de guineus aquí a Castellbell i el Vilar. I què? I com acaba la història? La història? Sí, com acaba? La història, una història d'heroisme? Com acaba? D'amor? O poder de revolta. O potser de ciència-ficció. Què dieu? Però si encara no ha acabat. Castellbell i el Vilar és un poble ric i viu, ple de persones que tenen ganes de fer coses. Té cultura, esport, història, excursionisme, restauració, teatre,